Avui hem conegut el programa de la Festa Major de Sant Pere, que comença aquest divendres. El programa presenta novetats importants, sobretot pel que fa als escenaris. La Rambla tornarà a acollir la mostra d'entitats i el Parc de la Torre Lluc obrirà les portes per primer cop després de les obres per acollir diferents activitats i la tradicional Revetlla de Sant Pere. Com ja s'havia fet en edicions anteriors, un cop més, les entitats de la ciutat han participat de manera activa en l'elaboració d'aquest programa, un programa equilibrat on hi ha activitats per a totes les edats i per tots els gustos. En el mateix escenari on es donarà el tret de sortida a la Festa Major de Sant Pere 2010, s'ha presentat als mitjans de comunicació el programa de les festes d'enguany. Un programa que presenta no poques novetats i que ha estat elaborat tot tenint en compte les moltes entitats de la ciutat, que a més participaran de manera activa a les festes. És un esforç també que ha estat consensuat, que ha estat treballat, que ha estat posat en relació amb el conjunt d'entitats que la ciutat té. La Rambla de la ciutat tornarà a ser un punt de trobada de la ciutadania i acollirà, entre d'altres activitats, la mostra d'entitats. S'estrenarà, després de la seva remodelació, la plaça del Parc de la Torre Lluc. Este año se inicia la fiesta mayor con la presentación de un cuento de la colección Serinolis. El cuento se llama Brumot y se inicia la fiesta mayor narrando en este mismo espacio que ahora estamos el cuento del Brumot. Tindrem, per sort, la remodelada nova plaça de la nostra Torre Lluc i aquí podrem celebrar, hi haurà un karaoke com a novetat d'aquest any, hi ha un karaoke que el jovent i no tan jovent, suposo que ens ho passarem molt bé. Llavors aquí als balls tindrem la ja tradicional coca de Sant Pere, de la nostra Revetlla de Sant Pere, que com cada any tindrem aquí a la Torre Lluc amb la Revetlla, podrem celebrar la Revetlla amb coca i cava. El programa de Festa Major és farcit d'activitats per tothom distribuïdes per tota la ciutat. Divendres es donarà el tret de sortida i s'allargaran fins la diada del Sant Patró de la ciutat el proper dia 29. Els actes de la Festa Major de Sant Pere comencen amb tota intensitat divendres 25 de juny. A les 9 del vespre s'inaugura oficialment la festa als jardins del museu, però les activitats hauran començat a primera hora de la tarda amb un torneig internacional de beisbol i la 7a edició del concurs de curtmetratges Gavacurt. La Casa Gran acollirà la mostra Històries d'un viatge que reflecteix les vivències de persones nouvingudes a la ciutat i el museu serà l'escenari on es podrà veure una mostra de diorames creats amb Playmobils. A la nit es concentren moltes activitats musicals, com el Fono Festival a l'Auditori Marc Grau i diferents concerts, entre els quals destaca el de Jarabe de Palo, a la plaça de Francesc Macià a les 11 de la nit. També divendres serà el dia que la platja s'omplirà de llum, so i color amb el castell de focs d'artifici. Dissabte tindrem un matí molt esportiu, amb la celebració de tornejos de futbol, tenis taula, escacs i escalada. Les associacions locals es donaran a conèixer a la Fira d'Entitats, es podrà passejar per un mercat medieval o fer una visita al Parc Arqueològic. Durant la tarda i la nit prendran el protagonisme els actes de cultura popular, com els correfocs o una exhibició de tambores del Bajo Aragón, i els concerts, com el que oferirà la Oreja de Van Gogh. De diumenge a dia 27 destaquem el 14è Rally Fotogràfic, una activitat per aprendre a patinar en línia, i el taller Mestres Cuiners de la ciutat, on la gent gran ensenyarà a cuinar als petits. Ja a la tarda tindrà lloc el Cercavila Serinolis i el Festival Artístic de la Gent Gran. També hi haurà la vetllada flamenca de la Casa d'Andalusia i un karaoke al Parc de la Torre Lluc. Dilluns, dia 28, diferents cossos de seguretat i d'emergència s'organitzen la Fira Solidària de les Emergències, amb activitats pensades per a tota la família. La Revetlla de Sant Pere estarà amenitzada enguany per l'Orquestra Volcán. Finalment, dimarts 29 és el dia del nostre patró i es faran els actes més tradicionals, com l'ofici solemne i el cercavila del patró. Un concert d'havaneres i la traca final clouran el programa de Festa Major de Sant Pere 2010.